Posarem el dur a les llenties també. Mireu com s'ha tenit la fusta, vol dir que heu xafat. I vosaltres heu xafat més que ella. Canta, Ja. Cuidao. Acosta més la mà. Va, tu ho has d'anar escampant. Perfecte. Més a prop, molt bé. Més a prop, molt bé. Hem de donar voltes allà ràpid. Tu has de donar-li volta? Àngel, hem de posar sal aquí, Sal i pebre. Per seure. Va, donar-li volta. Els ous deixem que s'acaben de fer una miqueta i de continuar. Les gomes, aquí fa una mica de fer quan... Bastanta més, Molta més, molta més. Tot això aquí dins, va. Sí, tot. Sí, tot. Barreja-ho bé perquè ha de quedar una pasta homogènia. No ha de quedar líquid per un costat i les llenties per un altre. ¿Sí? Del vidro, lo has sacado para el fuego. Estaba haciéndolo así. Barreja-ho bé, vull que quedi molt barrejada la carn amb la botifarra, sisplau. Abaixa el foc. Deu estar a 12, m'ho pots posar a 8 o a 6? Com es pelen els ous? Es trenquen tot. La rosca, així es veu que està trencant. Doncs quan està tota trencada, talleu la forma de l'ou, la part més queda. Aquí s'acaba en punta i aquí més pla. Aquí hi ha una bossa d'aire. Per aquí es comença a trencar l'ou i surt amb la pell. D'aquesta manera és molt fàcil de pelar, perquè surt tot sol. Ho has escoltat? Doncs a pelar un ou. Ho has escoltat? A pelar un ou. 4. Agafeu l'ou amb la mà. Feu talls així verticals, després, quan el teniu, ja feu de costat i s'esmícola aquí sobre. D'acord? D'acord, que ha tingut molt èxit, Sí, t'ha agradat molt? Sí. I a tu, Jordi? Molt de vinagre. Molt de vinagre. A mi m'agraden amb vinagre. A mi me gusta todo. Com Aiman, pots comentar alguna cosa? Sí, doncs que no m'agraden, però ho he provat i està bo, Sí? Què és el que has provat? Doncs que està... Les figues. Sí, les figues estan dolces, estan bones. Què t'ha semblat la cuina grega de l'Eulàlia Fargas? Ha estat bé, crec que millor que la cuina romana. T'ha agradat més la cuina grega que la romana? Bastant més. Per què? Perquè no hi havia cargols aquí? I perquè no hi havia garum, sobretot. I per lo més està bé. El formatge amb mel, composta, està molt bé. I les figues seques? Les figues seques està molt bé. Sí, està molt bé la cuina grega. Cuina grega. Què us ha semblat? La carn de porc, estupenda. Molt bona. Les llenties, boníssima. Les llenties, amb l'oliva... De Kalamata? Impressionant. Impressionant, no? I el formatge, molt bo. El formatge? El pèl. Impressionant. I els pètals, gustosíssims. Pètal de rosa? Perquè no hi ha cargols. Eren millors que els gols. Àngela, què t'ha semblat la cuina grega? Molt bona. L'Àngela diu que està molt satisfeta. Molt bé.
Què t'ha semblat la cuina greca de l'Eulàlia Fargas? El ganivet i la fusta a la pica d'allà dins. Sobretot, el ganivet no me'l posis a dins de la pica, deixa-la fora. A dins de la pica és perillós.